Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Avui us porto un unboxing molt ràpid d'unes figures comprades a AliExpress. Es tracta d'aquest diorama d'en Satanàs cor petit amb la seva família. Com tot el que compres a AliExpress, pots trobar alguns inconvenients. Comencem per l'embalatge, que semblava una pilota per jugar a futbol. Això va fer que una de les figures vingués decapitada. Una mica de cola i solucionat. Un parell d'elles no s'aguanten gaire bé, però res que no pugui arreglar una mica de blutac. L'olor a pintura que desprenia a l'obrir el paquet era bastant desagradable. Haig de dir que aquella olor va desaparèixer el dia següent. També he trobat petits defectes de pintura en alguns personatges. Tot i això, les trobo genials, amb molts detalls increïbles com el radar, la bola de 4 estrelles o en Cor Petit Júnior. Com quasi tot a AliExpress, això és una còpia, òbviament. L'original està feta per l'estudi Jackson Du, i algunes diferències que trobem són l'embalatge, òbviament, l'original porta la nau d'en Pilaf, que per cert es veu genial, millors detalls a les figures i segurament una pintura que no deu ser tòxica. Havia comprat figures de bola de drac a AliExpress un parell de cops abans i amb un resultat desastrós. Haig de dir que aquestes m'han sorprès molt positivament. Acostumo a comprar productes originals, però reconec que aquest cop la diferència de preu m'ha ajudat a decidir-me. I vosaltres, què haguéssiu fet? Gràcies per arribar fins aquí, doneu-li un like, seguiu-me o no, feu coses més importants. Gràcies i fins la propera. Adeu!